Aquest estiu, 7 nois i una noia de l'Armentera i Ventalló participen en un casal compartit que combina tasques en benefici dels pobles i activitats lúdiques. Pinten, condicionen espais públics i també es diverteixen. És el primer any que estem fent una activitat per nens des dels 12 fins als 17 anys. Ens hem ajuntat amb l'Ajuntament de Ventalló perquè el grup fos més nombrós i la veritat és que és una experiència molt, molt bona. Es fa amb col·laboració del Consell Comarcal i en aquests moments hi ha 8 nens apuntats. Esperem que l'any que ve això es vagi augmentant i tingui més grup i el grup sigui més nombrós. Es fa d'aquesta edat perquè els casals arriben fins a 12 anys i fins als 16 anys els nens no poden anar a treballar. Aleshores, el que es pretén amb aquestes activitats és no tenir els nens al carrer o a casa sense fer res o fent poca cosa. No? I se'ls dona una activitat que al final repercuteix amb la Junta, amb el poble, i això també els motiva per estar aquí i per disfrutar-ho. Aquests dies els joves treballen en dos equipaments esportius, un a cada poble. Aquest casal consisteix en fer un benefici pel poble, ja que doncs, també per l'economia moltes coses no es poden fer i tot. I ara a l'Armentera estem pintant el poli, ja que l'estem arreglant una mica perquè tenia molts grafitis i tot. I a Ventalló? I a Ventalló ara estem pintant les porteries i els vestidors, tot en més o menys, perquè estava molt gastat i feia temps que no pintaven i estava tot els ferros rovellats. Des de Ventalló també es valora molt positivament aquest casal, que permet unificar esforços entre ajuntaments i institucions. Bueno, doncs des de l'Ajuntament de Ventalló el que fem és potenciar el jovent a través d'aquest casal jove, fent-los i fent coses pel poble, tot que siguin coses lúdiques, distretes per ells, que no només sigui treballar. Estem aquí en el camp d'esports municipal, on han pintat les casetes dels jugadors, han pintat les porteries, pintaran tot el que siguin els cartells de propaganda de diferents entitats i empreses del poble i llocs veïns, i col·laborem amb l'Ajuntament de l'Armentera, van uns dies a Ventalló, uns dies a l'Armentera, i també fan coses lúdiques que surten un dia a la setmana, que van a fer esquí nàutic, o van al rocòdrom a l'Armentera, bueno, ho van combinant. Aquest casal està pensat per joves de 12 a 17 anys amb capacitat de decisió. Ells mateixos han triat les tasques que han volgut fer. Aquest any hem començat a fer aquest estiu jove, perquè bueno, hi ha la necessitat de els nanos a partir de 12 anys, el casal se'ls queda petit, se'ls fa ja, les activitats no són ben bé per la seva edat, llavors van proposar aquesta activitat d'estiu, que era, ells donaven pintaven, arreglaven coses pel poble, i llavors ells ajudant al poble a arreglar coses i així, ells en treien un benefici, que és un divendres o un dia puntual, es fa una activitat que és més forta, és totalment lúdica, que és de una sortida a la platja, aniríem al paintball, bueno, diferents activitats que s'han programat, que se'ls programen ells, a més, perquè vull dir, ells ja són prou grandets per ja tenir una mica programades totes les activitats. Bàsicament és això, i intentar pues, que interactuïn amb els pobles, perquè són pobles petits, llavors pues, és molt bo que els nanos es coneixin entre ells i que facin pinya. Llavors és molt més fàcil fer activitats més grans. El casal jove de l'Armentera i Ventalló se celebra de dilluns a divendres des de les 10 del matí a les 2 del migdia.